El 30 de setembre, el proper dimecres, el pati exterior de la Nova Jazz Cava acollirà la presentació del Festival Jazz Terrassa i un concert d'Atenea Carter de forma presencial i també transmès en obert per streaming. Serà un petit tast perquè l'edició número 39, la més excepcional, es reprendrà entre el 8 i el 31 d'octubre. El festival es va interrompre per l'alarma sanitària provocada per la Covid-19 al març, el mateix dia del concert inaugural. Ara es recupera bona part de la programació prevista i les activitats i els concerts segueixen les mesures preventives vigents. La Nova Jazz Cava concentra el gruix de la programació. Josep Maria Ferràs, Pau Casares, Adrià Font, Francesc Capella i Xavi Castillo formen gran reserva i inauguren el festival el dia 8, a les 8 del vespre. Els pianistes Avisai i Lema, així com noms nacionals, Jorge Pardo, Antonio Serrano o José Mi Carmona, entre altres, han confirmat la seva presència i la majoria presenten nou disc a la ciutat. Els actes més populars, com el pícnic jazz i els concerts a les places de la ciutat, no es podran fer amb la situació actual. A canvi, el pati exterior de la Nova Jazz Cava acollirà 5 concerts amb prèvia reserva de localitats i un aforament limitat a 100 persones. Alguns es transmetran a través de les xarxes socials i per Canal Terrassa. També hi haurà activitats al pati del Mànec Tec, a la Casa de la Música, l'Ateneu Candela, els Amics de les Arts i a Matadepera i Vacarisses.